Partidària, i si puc donar-ho en vida, també ho puc donar en vida, perquè ara veuries com ho disfruten. I de l'altra forma tu t'has mort i no veus el que disfruten. Al contrari, perdó, se peleen per agarrar una cosa. Saps que tinc carinyo de ma mare? Los pendientes que me ven tocar. Me deixà una premsa per fer codonyat, antiga. Passaves el codony dins de la premsa, que encara la tinc, guarda un record en ella i no escolta el trate com el cuerpo de rei. L'abuela m'ha deixat a mi molts recuerdos que les meves veïnes me fan. Sempre estàs dient, ma abuela feia això. Les receptes d'una sopa, d'un dinar. Això diuen que era un país entre la mar i la muntanya, conegut pel bon clima i per l'hospitalitat dels seus habitants, els gormands. Als gormands els agrada disfrutar de les coses senzilles de la vida i els apassiona menjar bé i en bona companyia. Benvinguts a Gormandia! Gràcies a tots per vindre. Com a notari gastronòmic de Gormandia, vinc a alçar acta del testament de la senyora Amparo, de Rafelbunyol. Amparo, que descansa en pau. Amparo, Amparo! Collons, que s'havia endormiscat la tia. Bé, continuem. Hi compareixen, d'una banda, la família, els amics i els membres de la banda de música. Com a candidats a heretar... ¿El qué? ¿La casa? No seran les xolles. O la cartilla de la Caixa Rural. No, l'herència de la recepta de l'olla junta. Un momentet, que la senyora Amparo encara no té clara qui li deixarà la recepta. Per això m'ha cridat, perquè l'ajude. Així que la meva primera decisió és... que primer fem una paradeta per a esmorzar. Així que, de moment, s'alça la sessió. Iep, espai. Caram, fuets, banda... Quina manera d'esmorzar tenen a Rafelbunyol. L'estrofa més repetida de la història de la música. Això és una DSL. Almorzar, dinar, sopar i lo que vinga. Entonces, pues ahora están preparamos el almorzar allí y ahora, pues, quan se mengen tot això, pues, el dinar. Ves, espai, no et talles el coll amb el cable del ADSL. Això ja és bullying, ho dice. Xica, fica'm alguna cosa per a beure. Así en este poble tenim una beguda molt típica que se diu el barrejat. Consisteix en un poquet de mistela i un poquet de casalleta. I la festa de Sant Antoni se fa... Gori, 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 visca Sant Antoni! Apa que dius? Un gos i un carro i un gos. Larirarariero-rari, lari... Ai, no, que ara era repetir la lletra i ja està. Amparo, els tens a tots bojos. Sí. Ves i veuràs més. Això com és? Perquè a mi m'agrada molt estar a la joventut. Molt, i a l'home també. I tots mos volen, tots. O sigui, que qualsevol podria heretar. Som bons candidats per la Junta. Això és el caldero que anem a fer així a l'olla junta. Veus? Ahir pa tots. A esta olla, l'arròs és tan bon amic que l'ajunten tots. La carn, les verdures... I ahir, pues ara, la senyora Amparo, a veure si mos ensenya la recepta i mos diu a veure com se fa. Estàs segur que l'heretareu els músics? Home, clar, perquè això és una recepta molt bona de saber, per qualsevol dinar així que tinguem més músics que fer, pues dius, pues olla junta, perquè en hivern va molt de puta mare, això. Així és, que fan la Junta són les gent major. Perquè la joventut són els que vol que pasta, ensalades, i això no saben guisar ells. I no tenen paciència. I m'ensenya ma mare a guisar, l'olla junta, tot. La mare era molt bona cuinera, i jo a tret la mà d'ella, i ara vull dir pues, que els que venen darrere de la meva família pues, que aprenguen també. La meva mare com a cuinera és la millor, però la millor del poble i del món.
Que té raó la xiqueta. A més, és que sempre que, tots els dies, de dilluns a diumenge, quan para la taula en casa, podia fer concurs en el poble que nosaltres guanyem. Amparo, la mare, que està fent l'olla, Amparo canta en el coro. I entonces, clar, pues, a vegades fem concerts de la banda en el coro i tot, que farem un concert en Palau, que mos queda molt bé, molt bé. I clar, pues, tenim molt de relació i tot. M'estic cremant l'esquena. És molt maternal. Sí, també. Mos cuida. Quan ho farem fills. A base d'olles. A base d'olles. Una olla rere l'altra, una olla l'altra, mos té caramelets. Mos té hasta la olla. No ho tinc clar encara. No ho tinc clar. Vos he tornat a reunir perquè Amparo diu que encara no ho té clar. Així que he pensat que faça una olla junta i qui millor es porte que l'herete. Sí. Heretar la família, els lleis, les cases, els solars, i com nosaltres no tenim ni cases ni solars, doncs volem heretar la lletjunta. Això és així. La llegítima va a la família. Així que és una raó de pes, de llei i de tot. Que les filles, clar, volen heretar tot. La casa, el piso, La cartilla de Caixa Rural. La cartilla de la Caixa Rural. Me cago en la mar esa cartilla, pues no tendrás aeros allí. Va, la banda no té coneixement. No té coneixement. Entonces, donar-li la recepta és van a pedrera. pedres. Clar, és que no... Tenim una projecció internacional I se bufen, claro. La família, què passa? Per què vas a donar-li a la família? Si li ho dones a un, van a renyir i la família També, no per està bé. l'herència, també. Tu li ho dones als amics i ells ja fan marxa. D'ací a Tòquio, en l'olla. Claro. Estic molt orgullós de veure com vos ho heu pres de bé. Així que, joc net i que guanyi el millor. De categoria. Normalment sí que fem trampis, la majoria de gent fem trampis, perquè per viure avui se necessita tindre molta pilleria. O eres un espavilar o te la peguen en els 5 sentits. I a vegades que els familiars poden ser fills i no acostar-se a res. I potser qualsevol persona que no té res que veure en ella, que no hi ha sang entremig, pues fa el que tenen que fer els demés. Pues aquesta persona me pareix molt bé que herete tot el que siga. Amparo, tu què en dius? Creus que jugaran net? Sí. Bon dia, dona! Com va això? Hola, estic preparant l'olla! Molt bé. Bon dia. Bon dia. Vale. Bon dia. Molt de gust, que vostè encara no el coneixia. I esta colla? El Cachorro, Antonio Guerrero i Juan Garaña. No haurà vingut a fer-li la pilota a Amparo? No mos veu. Jo era guapa i tot, Me vaig enamorar d'ella i ara me conquista per l'estómago. Ajuda a preparar els naps? Mare, t'ajudem vosaltres, són les cosines, que nosaltres som les millors. A vos encantes a fiar dels músics i dels meus amics, que no són de fiar, ningú de tots. Ui, que no me fio dels músics. Els músics són els que volen complir la panxa i no treballar. I els amics? Els amics no te fies, mare. Que jo ja més busqui roïns. Talla-li això de dalt. És que així no fa més bonico. Aquí t'ensenya com una Sí, no? Sí, i el rabo també. Veig que un bon nap és important. Molt, molt. Si no es fa massa gust a carn. Sí que és curiós que s'hi posi un gust per matar-ne un altre. Com molts còmics, el nap sempre va acompanyat d'un altre ingredient per a fer el contrapunt. Com ara fesols o carn, la combinació amb la col va donar nom a un famós cantant i tot, el Napin Col. Muñequita linda. Ara anem a ficar la ternera. A què vas jugar? A veus? Un abrazo. Ahí, ensabonant Amparo. Tot siga per heretar, no? Que lindo. Vale, ajuda'm. És que, no, si no me cremaré, que no n'hi ha, Juan. Que hi haurà alguna... Ai. Vale, ja està. Molt poca creïlla li poses, tu. Ne falten unes poquetes. Ara anem a demanar al veïnat. Si vols, t'acompanya. Sí, perquè em falten. Anem. I això? No dic jo, però si està així la banda esperant-nos. Llepaculs! Mira, si encara vindran tots a acompanyar-nos per unes creïlles. De veïnat. Com es nota que avui volen tots fer punts davant d'Amparo. Paco! Mut!
No sabeu que no es pot anar a fer visita amb una banda? Ix una miqueta, la teva veïna, Amparo la traca. Què volies, reina? Oh, pues que no me queden quiriguilles, tu me'n donaries uns poquetets? Quiriguilles, mira, les úniques que tinc, eh? Va, pues mira. Collo, les úniques que té i les té en una bossa a punt? Gasta-les totes. Afició al futbol, no? Sí, però això és de la selecció espanyola, d'Àfrica. D'on? D'Àfrica. Del Mundial d'Àfrica. Però vostè de quin equip és? Jo de la València. I ara, mare, ja estan estos així. Caram, si fa això amb una tovallola no vull ni pensar què farà quan canviï els llençols del llit. Antes de néixer, ma mare ja tenia 2 camisetes per parar del València. De dia, de nit, futbol a totes les hores. Escolta, entre el futbol i la política ja no cal que ens informem de més coses. Quan va vindre lo de la Roja, estàvem en Palma i ens vam vestir tots de roig per veure el futbol de la Copa. Ai, que emoció vam passar allí. Jo ha sigut molta aficionada i quan el veig alguna volta que està jugant el València, encetes comença a dir que escolta, Chico, agarra la pilota, que si no... Carmen, és que és un todoterreno. Caramba. Igual, escolta, igual que hi un pollastre, que se'n va al futbol. Ara tirem el cardet. Això està pa bo, Amparo, això està pa bo. Magia és artista, la chica del coro. Ahí, feu-li la rosca. La receta per la banda. Va, no la pressioneu. Ja farem una, La ja. receta per la banda. Ja farem una, sí. Mira. Ah, colló, que bo. Quan acabes de perxar, què toca, Amparo? Ara fiquem el safrà. Safrà de sobret? Sí, de sobret. Coneixes algun truc perquè quede millor? Ens caró, en prineta, no? Jo sé un truquet del safrà. Ah, sí? Vols que te l'ensenye? Vale. El truquet, eh? Enséñamelo. Vinga, dins capçalera. Mira, Perla, t'explicaré. Això és el safrà que sempre s'ha usat en la cuina valenciana. Això és el que li dona el coloret i groguet a la paella de tota la vida. Això ho han torrat un poquet. Al estar torrat és més fàcil de picar. Al picar-lo se fa en pols, li dona la intensitat del color i l'aroma també. A part de que li dona la intensitat al torrar-lo, ojo, no n'hi ha que passar-se, si no s'amarga massa, és que no vegem les cebres sobre el plat, que pareixerien pelets i tal. Jo crec que és millor picadet. A més de que li dona més consistència al tema. Mira, Amparo, que el xiquet també vol ajudar. Sí, pregunta que si està el porquet ahí. Sí, però no patis que és rei, que està fent-se un bany termal. Ara la música! Sí, dissimula, però crec que no ha colat. Això li costarà al xiquet haver d'anar a teràpia. I els de la xaranga no podrien anar-se'n amb la musiqueta a un altre lloc. Que venen a mirar-me a veure. A mi em sembla que venen més a mirar l'olla. No saben estos músics ni res. I tu? Ah, pues que tu? Jo fent l'olla amb ma mare. Tu fent l'olla, què t'ha dit? Què t'ha dit de l'olla? Ja ho saps. Ara què passa? La receta? Què te l'he dit a tu? També que anàvem. Això s'ho anem a endur nosaltres. Ja n'hi ha prou, home. Els únics que s'estan comportant són la colla dels amics. Hauríeu d'aprendre de... Déu meu. Com vas aixina? ¿Qué pasa? ¿Qué te pasa? ¿A hacer faena de qué? Que ya le han echado todo lo que es lo de la entrada. ¡Tiro! ¡Lleva la pilota! No bien queda que jugarem net. Amparo, que vosaltres estem tocant un paso doble, eh? Sí que vols echar, sí que vols echar. Has tocat la pols de l'aparador i tot? Ahí vaig. Ai, senyor. M'han convidat perquè el plat d'avui és olla junta, el plat típic de Rafael Bunyol, i el meu grup de teatre és olla junta, que tot el món el coneixereu, segur, perquè és superfamós en l'Horta Nord.
fora. Tararara, tac, i ja te fiques sexy. Els policies d'ara que van de negre estan també preciosos, els d'Algemesí. Que tenia un desig enorme, el meu marit, d'anar a un dúplex i que li serviren un cafè. I el dia que se va jubilar, em vaig entrar tota sexy a servir-li el cafè. I dic, no volies anar a veure a una aixina? Doncs així la tens. I en seguideta ell diu, ara la tapa i fa, això tot és per mi? Els llauradors no necessiten ni ser desig. No. Estan tots els dies entre talonxers. Quan van a casa, pues es pensen que és la Sofia Loren, la que tenen en casa. Mañana voy a empezar una nueva vida y quiero empezarla toda junto a ti. Porque eres més bonica que una garrofera. I no és millor estar així, a bones tots? Vinga, que no para la festa. Chimpum. Iso suyas, con que no mal. Que és per nosaltres. Vosotros ja ho heu prou d'un iso suyassos a ta mare. Iso suyassos a ta mare. Ja s'acosta el temporal. Así a muerte. Però... De xoc, net res. Mireu, jo així ja no pinte fava. Me'n vaig a pel dolç i ja s'apanyarem. No, vosaltres. Que no, que ja vaig jo. No, vosaltres. Que vosaltres empedreu. No. Vosaltres. Ai, quin mal de cap. Tots junts! Au, sí, aneu, a veure si així vos desfogueu. Que portarem nosaltres. Que el dolce es cosa nostra, Que no. Pero bueno, ¿qué escándalo es esta de aquí? ¿Qué pasa aquí ahora mismo? ¿Qué pasa aquí? ¿A por qué habéis venido vosotros? Ah, pero el dolceta, hombre. Ah, bueno, pues espera que ahora lo saco. Vamos a preparar las cocas Cristina, que es lo más típico de aquí, por esta zona. Coca Cristina, pa de Calatrava, tarta de Santiago i encara no han inventat una coca amb el meu nom, Coca Gormanda. Forners del món, a què esteu esperant? Cuando queremos hacer un merengue, lo que utilizamos es la clara. Es la parte que no tiene la grasa y es lo que nos ayuda al montado. Esto lo ponemos en la batidora. Ahora es la hora de echarle el azúcar, como si fuera en forma de lluvia, muy poquito a poco, para que el merengue no se nos baje abajo. Vamos a añadir ahora la corteza de limón, canela, la harina tamizada, junto con la almendra molida. Las vamos a escudillar en lo que son las neulas y desde el centro vamos haciendo una especie de espiral. Ahora vamos a meterlo al horno, que ya lo tenemos precalentado. Y nada, ¡ay! Se me olvidó. Se nos ha olvidado echarles el azúcar. Y sin azúcar ya sabéis que no es un postre. Nada, pues vosotros ya sabéis que cuando més sucre, més dos, ¿no? Pues nada, tírale ahí sucre. Todo el mundo tiene un fallo. Aquí tenéis lo que es la Coca Cristina, que es típica de por aquí. Y nada, esto huele que alimenta. Aquí tenemos la Coca Cristina. Aquí tenéis lo que os he preparado, tortas Cristina. ¿Eso es Coca Cristina? Ay, qué guay. Ay, que me han Ai, la coca d'Amparo! Per favor, anem a comportar-se. Anem a dur les coques com a germans que som amics tots. Va, anem a fer-les pau. El meu fill és músic. Clar. La meva dona directiva, de la directiva. Y de la coral. La mitad de la quadrilla són músics. I ells quan fan festes en Santa Cecília, que és la festa típica d'ells, tradicional, sempre ens conviden. I són molt oberts i molt bé. És molt bona relació. Però l'alla per nosaltres. En part no són músics, però són també molt artistes, entonces pues s'ajuntem molt perquè així en Rafelbunyol fem un espectacle en les festes del poble que s'ajuntem pues, de tot el que tenim pues, ballarins, tenim actors, actrius, tenim músics, tenim cantants, pues, tot això. Entonces, pues,
entre que Amparo canta en el coro, l'altre que és actor, nosaltres els músics ens juntem i entonces, pues, claro, pues, el roce del carinyo, i això és així de tota la vida. I vulguis que no, pues, paella, torrar, pues, mira, pues, ens juntem molt i pues, és molt bonico. Pues Amparo és amiga nostra tota la vida, tota la vida. No sé exactament de quan, però sempre hem coincidit en tots els llocs. És l'alegria, és... Conduís molta gent. Què? Mos conduís per la bona vida. Per la bona vida. Això en compte d'un cullerot sembla un rem. Jo per xat, i me s'ha quedat la barca allà darrere i jo he vist no sé què. En remull. Me s'ha quedat falcar la perxa. Va, fiquem una roja? Com ara? Com ara. Home, no m'imagino l'albufera plena de fesols i naps, però bona traça sí que en tens. Com deia el tio Paloma, perxa, Tonet, perxa! Ha ficat l'arròs, xiqueta? Tot, 2 quilos? Ahí t'he vist ràpid, Juan. 2 quilos d'arròs de bot i braç. Si és que... Quines preguntes que fas, Amparo? Sí, i ell m'ajuda. Això és de veres. Cuinem els homes. Tema per a la cuina. Quan també les paelles les fa de puta mare. Que l'eixen bones, vaja. Xiquet, a parar l'olla. Com que parar l'olla? Jo no veig que es moga. Normalment en les festes del poble anem en un perolet i ahir anem a la plaça del poble i repartissem olla i anem en el perol i arrepleguem tots. Però això és més típic i més bo. I un tros de cansalà, ira. Mira que bo. No em fiques molt que he de tornar. A donar les gràcies, no? Un blanquet? Sí. I un botifarró també caurà. Segur que sí. Però saluda, xica, que és el teu moment de glòria. Això és millor que heretar-la i xovar. Això ja ho crec. Ni les cases ni tots els terrenos que tenim. Ja, Amparo, a petició popular així tens un detallet de part de tots. Oh, que adornaetes estan. No te les menges totes d'una, eh? No, vos convidaré, a Coca Cristina. Que llega el buen samaritano. ¿Y se nos daba de beber al sediento? Sí, que jo sàpiga la casalla no lleva la set, Juan. La casalla per ell. Truca d'aigua. Quin, Joana? Tu vols això? Molt bé, m'ho ha passat molt bé. M'ho ha passat molt bé, de veres. I en aquesta joventut és la que me volen, el poble també. Ja tinc la decisió qui té que portar-se la meva recepta. I ara sí, amb la panxa plena procedisc a la lectura del testament d'Amparo que dona en vida la recepta... Ai, quina emoció, sembla la Mayra Gómez Kem llegint una targeta de l'1, 2, 3. Bé, Amparo dona la recepta de l'olla junta... Mira, si sóc jo, el de Gormandia. Va, home, va, no vos preocupeu, que segur que d'ací a uns anys vos riureu de tot això. Bé, si de cas jo me'n vaig, Que la cosa sembla que s'embruta. Una senyora m'ha contat un cas que jo estic al·lucinant. Que casualitat passa per un puesto i veu una persona i se coneixen i en el poquet de que es van conèixer, quan ell falta, la quidren i li diuen vine, que així tens una fortuna. Que sort, això no ho tenen tots. Jo dic, per què no escrius un llibre? El que més recordo és el carinyo que li tenia a ma mare i a mon pare. Molt, en totes les coses s'estira molt de menys. A part dels béns, el de menys encara són tot el que puguen deixar-te, sinó el record d'ells.